Benvinguts una altra vegada a la teca. Ara ja portem un temps que ja gravem uns quants vídeos i m'agradaria oferir-vos un plat nou, que és un plat molt tradicional, però que és habitual fer-ho a les cases. És l'arròs a la cassola. Es composa d'un bon sofregit, que és el principal de l'arròs, i en aquest cas jo el faig amb sèpia i calamar. També hi poso gambes i escamarlans. No poden faltar-hi també els musclos, que els hi poso de roca, que són petits però són molt més gustosos. I també hi posarem unes cloïsses del carril, que són més grans i són molt més gustoses. I com sempre hi afegirem el brou del peix per fer l'arròs molt més bo. Bé, com ja us he dit, dels ingredients que hi havia, que jo faig servir, doncs ara us presento les cloïsses del carril, les gambes i els escamarlans. Les cloïsses, per cert, són vives, es mouen i tot. Un calamar mitjà i una sèpia mitjana. Uns musclos de roca, que són petitets i molt gustosos. I per fer el sofregit, que és, com sempre, farem servir doncs, ceba triturada, tomàquet també trinxat i pebrot verd i uns alls. Començarem primer per sofregir el peix, o sigui, el calamar i la sèpia. Bé, ara anirem a tirar el calamar i la sèpia fins que quedin una mica rossets. El que farem ara és doncs, que ja hem posat la salsa de la sèpia. Serà amb les tisores, la rebentarem i deixarem que es cogui amb el calamar i la sèpia. Així se'ls donarà ja un gust com més intens. Deixarem uns 5 minuts que es vagi coent aproximadament els ingredients, la sèpia i el calamar, i quan veiem que comencin a tenir una mica de color, els retirarem. Ja veieu el color que ha anat agafant el calamar i la sèpia, i ara ho retirarem, deixarem en un plat. I amb aquest mateix oli farem el sofregit. Doncs vaig a fer el sofregit, ja tenim aquí l'oli calent, hem aprofitat el suc, com us he dit abans, de coure el calamar i la sèpia. Deixarem que la ceba doncs, vagi agafant un bon color, un color així com caramelitzat, i que es vagi concentrant. És important que el sofregit es faci lentament perquè vagi agafant tots els gustos que li hem deixat abans del peix. Hi afegim una mica d'oli i el deixarem coure durant uns 10 minuts. Per això, perquè la ceba quedi doncs, el color com caramelitzadet, com sempre us he dit que té de quedar. La ceba, veieu com la tenim ja de cuita. Quin color ja té. Hi tiro pebrot. Jo he fet servir 2 cebes petites per fer el sofregit aquest i 2 pebrots petits verds, com podeu veure.
Ara també hi tiraré aquí els alls, 3 grans d'alls que els he trinxat. I tot doni unes quantes voltes, 5 minutets, a foc lent. Després de deixar-ho 5 minuts, ara hi tiraré el tomàquet, i ho deixarem coure també 5 minuts a foc ben lent i que vagi agafant color. Barrejo tot bé. Deixem una miqueta, doncs. I afegirem una miqueta d'oli, per si queda un bon cert. Bé, veieu que ja té un color espesset, taronjat fosc. Bueno, ara jo hi posaré el calamars i la sípia. I amb aquest mateix suquet que he deixat aquí la sípia, ho barrejarem ben bé, donarem unes voltes, 2 minuts així, perquè es vagi concentrant tot. Pujarem una miqueta al foc. Ara ja tiraré l'arròs, que això ja ha agafat una mica de color, ja se sent, a més amb l'olor. Llàstima que no podeu sentir l'olor. Però hi tirarem aquí a l'arròs, que en aquest cas hi he posat aquí 600 grams d'arròs. I calculat per 6 persones, 100 grams per persona. Hi he posat un arròs bomba, que és el que després de fer diverses proves és el que deixa el gra més suelto i millor. Hi donarem unes quantes voltes, fins que l'arròs tingui ja un puntet així una mica més durat, un parell de minuts, d'1 a 2 minuts, quedi una mica sofregit, amb el qual agafi ben bé el gust del peix i del sofregit, i ja tindrem l'arròs preparat. Si voleu, l'arròs el podeu preparar com el que jo he fet un dia per l'altre. Deixar tots els ingredients a punt i l'endemà només cal tirar-hi el brou i fer el vapor als musclos i les cloïsses. I finalment posar-ho com d'acompanyament. Això sí, sempre va bé aprofitar el brou de cobrir els musclos i les cloïsses perquè té més substància, a part del brou que hi poseu de peix. I tiro un rajolinet més d'oli perquè així es quedi com més amorosit. Ho acabo de donar les voltes i ja tindrem l'arròs preparat per tirar-hi el brou i els musclos i les cloïsses. Bé, he deixat reposar l'arròs tota la nit, tot el preparat, i ara el que farem serà obrir les cloïsses i els musclos. Per això els he posat una miqueta d'aigua i ho deixarem a foc viu uns 5 minuts que vagin obrint-se. Obro el foc. Ho tapem una mica. Bé, aquí tenim els musclos. També els tapo una mica amb una tapadora, que vagin obrint-se. Ja veieu que les cloïsses s'han obert, els musclos també. Ara ja apago el foc de totes dues coses. Apago el foc i ho reservarem fins que s'acabi l'arròs, que després li posarem per sobre. Bé, ara el que vaig a fer és escalfar el brou
I mentrestant donarem unes voltes a l'arròs perquè es vagi escalfant ja una mica el gra. Bé, mentre s'està escalfant el brou, li donaré unes quantes voltes a l'arròs fins al moment de poder-li tirar el brou una vegada estigui bullint. Baixarem una mica el foc, no fa falta que estigui molt alt. Ara s'escalfarà una mica l'arròs. Veieu que suelto ha quedat l'arròs. Bé, li deixem una mica més que es vagi torrant i més o menys d'aquí uns 5 minuts calculo que ja estarà el brou bullint. Ho deixo a foc ben alt i llavors ja tirarem el brou, deixarem coure l'arròs 15 minuts i a continuació hi tirarem, quan faltin 5 minuts, hi posarem les gambes i els escamarlans perquè just en 5 minuts ja tenen prou per coure, si no queden massa com farinosos. D'aquesta manera queden al punt, queden molt bé. Bé, ja veieu que el brou està bullint, ara ja el podem tirar. Aproximadament un parell de cullerades per cada 100 grams d'arròs, de cullerons. 3. Deixarem el foc mig. 4. 5. 6. 7. 9. 10. 11. 12, n'hi haurien 12, en afegirem un parell més i el que farem serà aprofitar el brou que ha deixat les cloïsses i els musclos, l'afegirem en el brou que teníem i sempre li donen un gust molt més sabrós. Colarem una mica i aquí tenim els musclos. Barregem una mica i aprofitem, tirem un parell de cullerades més i reservarem el caldo que teníem, que ens en queda una mica encara aquí, a foc mínim, per tant que es vagi mantenint calent. A partir d'ara ja podem comptar 15 minuts i quan faltin 5 minuts hi tiraré ja els escamarlans i les gambes. Ja falten 5 minuts, ara hi poso els escamarlans. Veieu que ja s'ha anat bevent el brou, si convé n'hi afegirem una miqueta més. Una mica de suquet i tiro una mica més de brou. Res, perquè s'acabi de coure bé els últims 5 minuts. Ho sacsejarem una miqueta. També hi tiraré part dels musclos per aquí, una miqueta. I acabarem de tirar també les cloïsses. La mica de brou que hem deixat.
una mica de voltetes. I ho deixarem acabar de coure els 3 o 4 minuts que falten. Bé, ja tenim l'arròs acabat. Mireu com ha quedat. Una mica sucoset, amb les seves cloïsses, els musclos, les gambes, els escamarlans. Espero que us animeu a fer aquest plat d'arròs, que ja heu vist que és ben senzill de fer. Simplement un bon sofregit, un bon peix i una mica de temps, tindreu un arròs estupendo. Us convido a que, si us ha agradat el meu arròs, doncs us subscriviu al meu canal, podreu veure noves receptes, espero que us agradin. I, bueno, fins a la propera, fins aviat. I sobretot, no us oblideu de donar-li el dit per aprovar el meu arròs. Moltes gràcies. Fins aviat.